espero que mi nieta... Europa lo sabe. Yo espero que mi nieta... En el momento Europa no lo quiere. Sense Badalona no hi ha independència. Visca la terra lliure, el cop pot viure. Visca la terra lliure. Independència! Vinga! Independència! Vinga! Independència! Vinga! Independència! Los videos que... França i Espanya, país catalans. El poble, la sobirania, és del poble. Badalona no és Espanya. A mi ningú m'enganya. Badalona no és Espanya. Independència! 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 Independència!
Vale? Montse! Vinga. Dan un premi. Supervisió internacional com a requisit per l'acceptació del seu resultat. I vull que ha arribat l'hora d'unir esforços per tal que les voluntats actuals. Per tot això manifestem, primer, el nostre suport a la nostra màxima institució nacional, el Parlament de Catalunya, per l'aprovació de la Declaració de Sobirania del Poble de Catalunya, que explicita que el poble català és subjecte polític i jurídic plenament sobirà per decidir per si mateix el seu futur. Tercer, el nostre compromís de treballar per aconseguir el suport majoritari del poble. És llibertat. Catalunya no ho ha estat.